30 i 50, 80 soldats. Amb 80 soldats no puc guanyar la guerra. I si s'ha acabat la guerra? Potser s'ha acabat. La Minata, en veure que la Isa se n'anava aigua avall, esperarem, va dir el Digili. I tornarà a sorgir la vida. I als nostres fills li tornarem a ensenyar el ploc-ploc i el tam-tam dels tambors dels pares. Ploc-ploc, tam-tam, ploc-ploc. Pastís per enemics, ja està! Potser per ara li podem posar aquest xiquet que porto aquí que estic mastegant la fa mitja hora, Per a què? Podem posar una pastilla aquest, I el pare de l'Oliver, que no sabia res, que encara es devia pensar que era el seu enemic. Som-hi! Ja podeu baixar! 30, 50, 80 soldats. Amb 80 soldats no puc guanyar la guerra.